El Nàstic Olot del curs passat va ser el primer partit suspès per culpa de l'estat d'alarma a mitjan març i el d'ara serà el primer després d'unes mesures de confinament que mantindran el nou estadi i la resta de camps catalans sense públic. L'últim duel entre tots dos conjunts a Tarragona va ser gairebé també a porta tancada i en una eliminatòria de Copa del Rei amb poca afluència d'espectadors i amb Thomas Amand com a estrella golejadora a la pròrroga. Veurem si el davanter repeteix en l'11 o si Toni Saligrat introdueix canvis. Ara bé, l'entrenador no aplicarà grans modificacions perquè creu que el rendiment en la derrota contra el Barça B i l'empat davant el Badalona va ser satisfactori. Sí que els veig igual de forts, és a dir, no ha menguat per a res ni la seva motivació, ni la seva confiança, ni la seva convicció de que estem fent el correcte. Això sí que no hem fet ni un passet enrere. I el que sí que ens dona resultats és, per això, cada setmana més ganes de reivindicar-nos, no? de traduir aquestes bones sensacions que tenim i aquestes ganes de guanyar amb una victòria. Serà la segona jornada sense Wilfred sota pals. Tampoc podrà jugar el defensa Trillas, amb molèsties al genoll, tot i que s'espera que tots dos es reincorporin la setmana vinent. La Covid ha provocat que l'Olot encara no s'hagi estrenat a la segona B, és a dir, que no disposa del to físic de la resta de rivals de moment. Se pot notar en qualsevol moment, i esperem que es noti. Però no té per què, ja t'he dit, no té per què. També no sé per què ho desconec, tindrien que veure la pretemporada que han fet, si han parat més, quan començaren, quan no, tampoc ho sé. El que sí que t'he dit és que amb aquest equip en qüestió es notarà menys que en qualsevol altre per aquesta dada que us he donat de la continuïtat que tenen, tant en la plantilla com amb l'entrenador i en la seva manera de fer les coses. Ells ho notaran molt menys. El Nàstic Olot es jugarà diumenge a les 12 del migdia amb els Grana a la part baixa, amb un punt de 6 possibles.